el baró Sardonicus. Bon dia, doctor. Per què no es queda un moment? Ho trobarà molt interessant. Molt bé, Van Wright. Apliqui calor. Sí, Serrada. Exactament 30 segons, ni més ni menys. I tant, doctor. No t'ha fet mal, la hipòfona? No, doctor. És calentet. Doncs ara farem el massatge. Molt bé. Em sembla molt bé, bon home, però Sir Robert Cargrave no el pot rebre de cap manera ara. Però aquesta carta, el meu patró m'ha dit que la donés directament a Sir Robert i a ningú més. Ja li donaré jo. No, només a Sir Robert. Senyor meu, li asseguro que donaré la carta a Sir Robert així que surti de la consulta. I si no li convé, potser val més que se'n vagi. No. El meu patró em... un moment. Si jo li dono la carta, em promet que... Li prometo que la donaré de seguida a Sir Robert. Molt bé, senyoreta. Ara vull que ho facis tu. No, doctor, no puc. Això no ho ha pogut fer mai, Sir Robert. Vinga, ho has d'intentar. Ha anat bé, Sir Robert. El tractament ha tornat a anar bé. Gràcies a Déu. Beneït sigui. Beneït sigui, Sir Robert. Ara ja se la pot endur, senyora Higgins. Faci els exercicis i ens tornarem a veure dimarts. Vingui, mirem si ha arribat el correu. El correu? Ah, sí, el nou instrument que ve d'Escòcia. Sir Robert, a la classe d'ahir... Abans d'acabar-la, va dir una cosa força estranya. Sobre un verí que pot curar certes formes de paràlisi? Sí. No té res d'estrany, Van Wright. Molt sovint, el verí més mortal de tots també pot ser la medicina més benèfica. Com ara la belladona?
Exacte. És mortalment tòxica, però molt útil per curar els problemes del nervi òptic. Però no es va referir a la vella dona a la classe d'ahir? No, va ser... Infermera, ha arribat al... Sí, Sir Robert, un munt de cartes. Molt bé, espero un paquet que ve d'Escòcia. Sí, em penso que n'hi ha una d'Edimburg, doctor. I sí, d'Edimburg, exacte. Que... Del doctor Wood. Ah, és aquí. Miri això, Van Wright. La teoria original la va plantejar fa 200 anys o més, a Oxford, el doctor Christopher Gruen, però només després que el meu amic, el doctor Wood, l'ha desenvolupada, s'ha pogut aplicar d'una manera pràctica. Oi que és preciós? Sí, molt bonic. Sap, Van Wright, només és una xeringa amb una agulla. Una agulla corrent? No, al contrari, molt poc corrent, una agulla buida. Una agulla hipodèrmica. Hipodèrmica? En altres paraules, serveix per punxar la pell. Exacte, i du les medicines curatives directament al corrent sanguini. Que enginyós, doctor. Directament, immediatament, aquestes són les dues paraules clau. Sir Robert. Sir Robert, voldria que parés esment a una carta... Res de desviacions que... pel sistema digestiu. Sí, doctor. Oh, què és això? Per missatger especial, Sir Robert. Es veu que ve de l'estranger. Bé, això no... Un moment. Em podrien deixar sol, sisplau? Esclar, Sir Robert. Jo ja me n'havia d'anar, doctor. Adéu. Adéu, Van. Però el meu pare no permetrà que ens casem, Robert. Diu que no arribaré mai al lloc. He de casar-me amb un home de bé, em diu. Un cert vidori. Infermera! Que m'ha cridat, Sir Robert? Sí, que em podria ajudar, sisplau? Esclar, doctor. Anul·li totes les visites. Per quant de temps, Sir Robert? No ho sé, indefinidament. I vol fer el favor de buscar-me un mitjà de transport fins a... la regió de Gorslava, a Europa Central. Gorslava? Sí, doctor. I quan se'n vol anar? Aviat. Tan aviat com sigui possible. Si no hi ha cap cotxe que el pugui dur allà on vol anar. El terreny aquí dalt és salvatge i muntanyós. Els camins dolents. Hi ha llocs on no hi ha camins. Em penso que no m'entén. M'ha de venir a buscar un cotxe privat. Un cotxe privat? Des d'allà? Si no hi viu ningú, allà. Doncs jo li asseguro que sí que viu algú al meu hoste, el baró de Sardònicos. Sardònicos? Sí. Què en sap d'ell? No res, senyor, no en sé res. No he dit res en contra del baró. Ja ho veu, senyor. No, és clar que no, però quan he dit el seu nom s'ha espantat. No m'he espantat. Vinga, no dissimuli. Per què s'ha espantat? Senyor, vostè no ho entendrà. És molt jove i encara no té cap filla. Sir Robert Cargrave? Sí. A mi em diu en Kroll, el seu humil servidor. Vaig ser jo el que li vaig dur la carta ja fa unes quantes setmanes. Llavors vostè està al servei de la baronessa? Estic al servei del baró i està impacient per veure'l. Ens en podem anar? Sí, sisplau.
vostè primer, senyor. En el nom del pare i del fill i de l'esperit. Estimat Sir Robert, fa molt de temps des de l'última vegada que ens vam veure i no sé si recordarà la Mott Randall. Ara sóc casada i visc a Gorslava amb el meu marit, el baró Sardonicus. Sovint li parlo de vostè i de les seves recerques i fa poc temps hem sabut que li havien concedit el títol de Sir. El baró ha expressat el desig de conèixer. De fet, és molt urgent per al meu benestar que es conegui. Molt urgent per al meu benestar. Molt urgent. Què vol dir tot això? Són sangoneres, Sir Robert. Ja sé què són, però per què? Entre la nostra gent se suposa que curen certes afeccions. Ximpleries de bruixot. Es podia haver mort o quedat desfigurada. Gràcies a Déu que l'he vist a temps. Ah. Ja està bé. I què té la noia? Què té? No res, senyor. No res? Punyeta, vol explicar-se? Bé, ella és... Vostè mateix, a la seva feina, fa servir... covalls, oi que sí? Qui ha manat que es fes això? Qui? El senyor, és clar. El baró Sardonicus. No hi ha cap més senyor aquí. Doncs ja en parlarem bé. Mentrestant, deslligui aquesta pobra noia, que descansi. Doni-li conyac i un brou de carn roja. Després li curaré la cara. Com vostè vulgui, Sir Robert. I ara, la baronessa l'espera. El saló és cap allà. Robert. Baronessa. No, sisplau. M'ha de dir Mott com fa tant de temps. Ja no és igual que abans, Mott. Això ja m'agrada més. Vingui, segui i expliqui'm tot el que ha fet.
Troba a faltar a Londres? Oh, hi estem molt bé, aquí. Rebem tots els diaris del dia i les revistes il·lustrades. Em faig dur vestits d'última moda de París, els èxits musicals més recents de Roma i de Berlín i les novel·les més populars. No troba que en Conan Doyle és un escriptor boníssim? I no troba a faltar a Londres? No ho he dit, això. Però expliqui'm com li ha anat a la vida. Oh, m'ha anat prou bé. Potser millor del que em mereixo i tot. Les meves investigacions han anat endavant. He aconseguit fer-me un nom. A l'edat que tinc ja m'han atorgat un títol. I l'amor? Oh, això. Treballo de dia i de nit. La clínica, les classes, escriure articles, experimentar, fer discursos. Oh, vinga, Robert. No deu pas voler dir que no té temps per l'amor. No hi ha hagut ningú més, Mot. Robert. Deu estar cansat del viatge. Sí, i també vaig ple de pols. Soparem aviat. Mentrestant, en Kroll acompanyarà a l'habitació perquè es pugui arreglar. Ara l'avisaré. Com demana, senyora? Sí, acompanya Sir Robert a la seva habitació, sisplau. De seguida, senyora. Fins a l'hora de sopar? Fins a l'hora de sopar. Potser li estranyen els marcs buits, senyor? Sí, sí que em semblen una mica estranys. El baró és un home poc corrent, amb conviccions poc corrents. A aquests marcs, qualsevol home corrent hi tindria els retrats dels seus avantpassats. Però el baró els ha tret d'aquí amb un únic i magnífic gest. Aquesta és la seva habitació, senyor. Espero que ho trobi tot al seu gust. Si no... Sí, segur que sí. Oh, la minyona. Li he de curar les mossegades de la cara. Ara descansa, senyor, tal com vostè ha manat. M'he pres la llibertat de curar-li la cara amb compreses calentes i una tintura desinfectant. Oh, excel·lent. O sigui que vostè fa de metge aquí, eh? Jo faig tot el que convé, senyor. Quan el meu senyor em diu, Kroll, fes això, jo ho faig, sigui el que sigui. Em sembla molt lloable. Gràcies, senyor. Jo sóc un fadrí vell i vist tot sol i treballo als telers. I l'única cosa mal feta que he fet ha estat festejar la filla del forner. La vaig festejar l'estiu i a l'hivern també. Qui hi ha? Sóc l'Anna, senyor. I he de parlar amb vostè. Un moment. Ah, ets tu. Com et trobes? Sisplau, no els digui que he parlat amb vostè, senyor. D'acord, però... És que em castigarien, de veritat. Ximpleries, però no els ho diré, de tota manera. Vaja, a mi què vols, ara? Senyor, vostè no permetrà que m'ho tornin a fer, oi que no? Prometi'm que no permetrà que hi torni. Tens la meva paraula. Ah, gràcies, senyor, gràcies. Ara que ja és aquí... Què? Ara que ja és aquí, senyor, potser... s'acabaran els experiments. Què vols dir? No puc dir res més. No m'han de trobar aquí. Espero que la minyona no l'hagi vingut a empipar, senyor. No, és clar que no. Kroll, què és aquella porta encadenat? No li puc dir, senyor, perquè només hi ha entrat el senyor dins d'aquella sala.
Ell té l'única clau. Els servents en diuen la cambra dels horrors. Una brometa. Sí, és clar. Ja veu que no tenim gaires distraccions. El meu marit no suporta tenir gent a casa. Molt. Què? A la seva carta, una carta ben curiosa, em deia que la meva presència aquí era urgent per al seu benestar. Què volia dir amb això? Això deia? Oh, que en sóc de ximpleta. Suposo que volia dir que em moria de ganes de tornar a tenir convidats, de veure cares amigues. No, Molt, volia dir molt més. Però què? Oh, li asseguro que no ho sé, Robert. Molt bé. Però el seu castell no és un castell qualsevol. La gent del poble té por del seu marit. Oi, Robert, te'n penso que exagera. Potser sí. Però estic impacient per veure el baró que ara... Sir Robert Kergrave? Sí. Sóc el baró Sardonicus. És un plaer de conèixer-lo, finalment. El plaer és meu, senyor. Proseguem, si li sembla. La meva màscara l'inquieta, Sir Robert? Seria estúpid si volgués negar-ho. És cert. És una excentricitat meva, però ben necessària, li asseguro. Després ja li diré quin és el motiu. De moment, comparteixi la nostra pobra taula. No en té res de pobre. Sembla deliciós. Però veig que no ens acompanya, baró. Una mica de conyac. Jo ja he sopat. Si de moment no vol res més, senyor, he d'anar a resoldre un problema del servei. Sí, ja hi pots anar, Kroll. Gràcies, senyor. Robert, Sir Robert, expliqui'ns quines són les novetats als escenaris de Londres. Molt bé. Vejam. Vaja, vaja. Ja ets aquí i m'esperes com una bona nena obedient. Sisplau, sisplau. Però sempre no ets tan obedient, oi que no? Sisplau, Kroll. Hem de fer una xerradeta, Anna, tu i jo. Tu i jo i unes amigues teves. Unes amigues teves molt petites. No, no! No, les sangoneres, no! Esperem que no. Però saps, ets una noia molt dolenta. T'he dit que no parlessis amb Sir Robert. I així tot ja has parlat. Has fet molt mal fet. Però si no, no hi he parlat amb ell. Mentida, primer em desobeixes, després m'enganyes. Vinga, digue'm, què li has dit a Sir Robert? No li he dit res. M'ho has de dir, si no, tornaré a dur les sangoneres. No, no, sisplau, no. Tenen tanta set, pobretes. Tanta set del dolç nèctar que corre per les teves venes. No, no. Però aquest cop no xuclaran tan sols el líquid de les teves venes, sinó que ja és hora que us conegueu molt més a fons.
N'hi ha tantes, pobretes meves, totes impacientes per conèixer-te millor. Et cobriran des de la cara i tota la resta del cos fins a baix, als dits dels peus. Oh, no. No seràs capaç. No seràs capaç, Carl. Potser ho hauríem de fer a la inversa. Començar pels peus i cap amunt. Sí? Sí. Sí, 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 sí. No! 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 Prou! Prou! No! T'ho diré! T'ho diré! Sembla que la temporada ha estat molt interessant, Sir Robert. Sobretot la reposició de Macbeth. Però Macbeth és un personatge molt malvat, oi que sí? Mai no hi havia pensat, de fet. Potser era un home envès al mal per les circumstàncies. D'altra banda, hi ha en Iago, una criatura molt malvada, sense qualitats que el salvin, que atormenta Otelo amb un delit de gul. De gul, diu? No és una paraula que es pugui fer servir alegrement. Un gul, com vostè sap, és una criatura fastigosa que viola tombes i s'alimenta de cadàvers. Suggereix que era això el que feia en Iago? Amor meu, segur que Sir Robert ho deia en sentit figurat. Potser sí. I evidentment els anglesos no creuen en ghouls, oi que no, Sir Robert? Home, jo... Jo ho sé, esclar que no. Però al meu país sí que hi creiem. De fet, Sir Robert, de fet jo conec un ghoul. Ah, sí? Ah, els anglesos. Res no els altera, eh? Són tan flemàtics. O potser serà que no es creu el que li dic. Seria descortès dubtar de la paraula d'un anfitrió. I els anglesos poden ser moltes coses, però mai descortesos, eh, Sir Robert? Deixi'm que li parli d'aquest ghoul. Són aquí, senyor. Hi aniré de seguida. Gràcies, senyor. Potser podrem continuar la discussió sobre els ghouls un altre dia, Sir Robert. Esclar. Tinc visites. Visites molt importants, si em perdona. I tant que sí. Per aquí, senyoretes, per aquí. Tinc una sorpresa molt agradable per a vosaltres. Per aquí, senyoretes, per aquí. Veniu amb mi, això mateix. Aquí estarem bé. El senyor serà amb nosaltres de seguida. Perdoni, senyor. Què? Ha dit que faríem una festa. Exactament, una festeta privada amb menjar i vins selectes. Però no ha dit que també ens donarien diners? Sí, també ho he dit. Hi haurà una moneda d'or per cadascuna de vosaltres. I per l'afortunada, encara més or. L'afortunada? Sí, la tria ell, l'afortunada. Quina alegria de conèixer-les, senyoretes. Que amables d'acceptar la meva invitació. Segur que tots gaudirem de bona companyia aquesta nit. El vi és un regal meravellós, una benedicció. Hi ha un vi per cada humor. Hi ha xampany, alegre i despreocupat. També hi ha claret, amb força cos, comple i satisfà. També tenim un vi de Porto, fosc i sensual i espès com la sang. El vi és igual que les dones. Poseu-vos en fila. Així. Així mateix. Molt bé. Per cada humor, la morena, la provocativa, l'esvelta, la sòlida i la rossa. I aquesta nit, aquesta. Paga les altres i acompanya-les. Sí, senyor. Vinguin, senyoretes, per aquí. Vinga, vinga, vinga. No, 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 tu no. Tu et quedes aquí. Em temo que el viatge m'ha esgotat més del que em pensava, Mott. M'hauria de retirar. Esclar, Robert, ja ho entenc. Robert. Què? Tenia raó. La seva presència aquí és molt urgent per al meu benestar. Molt urgent. Però què? Ara no. Bona nit. Bona nit, Mott.
Ets una noieta preciosa. Gràcies, senyor. I molt tímida, em sembla. Miri, senyor, és que no he conegut mai un senyor de veritat com vostè. Em trobes agradable? Sí, senyor, però és que... Però què? Miri, segur que seria molt més agradable sense aquesta màscara tan estranya. Si sou bones noies... Senyor, vostè no ho entendrà. És molt jove. I encara no té cap fill. Ara que hi és aquí, senyor, potser s'acabaran els experiments. Jo faig tot el que convé, senyor. Quan el meu senyor em diu, Kroll, fes això. Jo ho faig, sigui el que sigui. Molt urgent per al meu benestar. Molt urgent per al meu benestar. Molt urgent. Molt urgent. Molt urgent. Jo conec un ghoul, una criatura fastigosa que viola tombes i s'alimenta de cadàvers. Bon dia, Sir Robert. Bon dia. Digui'm, què prefereix per esmorzar? Oh, qualsevol cosa. Que em pot portar un mirall? Un mirall, Sir Robert? Per poder-me afaitar. Ho sento, no n'hi ha cap. Cap mirall? Ni un en tot el castell. Ordres del baró. Però per què no? No em toca a mi preguntar-ho. Baixaràs murs aviat, doncs? Sí, de seguida. Molt bé, senyor. Bon dia, senyora. Bon dia. Que puc entrar? Home, jo... No pateixi, no sóc home donat a les mostres d'afecte de bon matí. Aquest matí penso dir-li tot. Sí, és cert. Ahir el van interrompre les visites, oi? Sí, exacte. Com era la noia, la que va cridar? Val més que no fem cap escena, senyora. Només vull informar-la que aquest matí el seu preciós Sir Robert ho sabrà tot. I haurà de prendre una decisió immediatament. Si s'equivoca en prendre-la, ja sap què pot esperar de mi. No, no serà... Sí, que en seré capaç, i tant que sí. Per tant, senyora, li interessa molt convèncer Sir Robert que prengui la decisió més encertada. Convèncer-lo com? Com solen convèncer els homes, les dones? Què insinua exactament, senyor? Insinuar?
Els covards insinuen, jo mano. I li mano que el convenci fent servir tots els seus mitjans. Els seus. Em penso que normalment se'n diuen encisos. I aquest dolor, senyora, només n'és un exemple. He pensat que potser li agradaria veure el meu jardí abans d'esmorzar. És un jardí poc corrent. No hi ha flors. Sí? Les flors no hi creixen bé aquí. Només hi creixen els fills lletjos de la natura, les males herbes. Aquí trobarà totes les plantes dels contes de terror gòtics. Bri de llop, rel de mandràgora, cicuta, belladona... Som totes aquí. En Kroll servirà l'esmorzar de seguida i he pensat que mentrestant podríem parlar una mica. Li sembla bé que seguem? Sí, voldria parlar amb vostè de diversos temes. Li sembla bé que segueixi amb la història d'algú? Baró, voldria que parléssim d'altres coses primer. Crits estranys en plena nit i altres sons. Una noia torturada amb sangoneres. Sí, Sir Robert, té raó de preguntar-me per aquestes coses. Però si escolta fins al final la meva història ho entendrà tot. Descobrirà la resposta a tots aquests misteris. També descobrirà com pot caure de baix un ésser humà. Li explicaré la història de la meva primera dona que va morir per culpa d'un gul. Jo no sempre m'he dit Sardonicus i no sempre he dut aquesta màscara. Jo era un senzill pagès que es deia Marek i la meva mare només feia un any que era morta. Ai, Henrik, sou el teu fill i tu. Hem vingut a presentar respectes a la meva dona. Era una bona dona. No n'hi ha hagut mai cap de millor. Els meus ulls no són el que eren. I quan he vist dos homes drets davant d'una tomba a la fosca... Bé, com en terra morts tinc certes responsabilitats i he pensat que... Què has pensat, amic meu? Podíeu ser aquells homes vergonyosos, si és que se'n pot dir homes. Vols dir els... Sí, els ghouls. Això són històries per espantar criatures. No, jove Marek. Pregunta-ho al teu pare. Els vells sabem que els ghouls existeixen. Els hem vist sortir de nit i obrir les tombes dels nostres éssers estimats. Criatures que han estat homes iguals que tu i que jo. Que caiguin tan baix com per fer això. Espantes el meu fill. Vinga, Marek, anem a casa ara. La teva dona, l'Helenka, deu estar esperant. Tinc un regal per ella. Marek, no tinguis por. Jo protegiré la teva mare dels ghouls. Mai no violaran la seva tomba. Però quina mena de regal portes a l'Helenka, pare? Oh, espera't i ho veuràs. Li agraden els vestits bonics i els capricis, coses que jo no puc oferir-li. Ja ho sé, ja ho sé. Per això jo... Ah, Helenka. Vaja, ets aquí. Sí que has trigat, oi? Tenim el sopar a punt, Helenka? Jo ja he sopat. Escalfa't el que queda. No, és igual, no tinc gana. Ah, Helenka, bufona meva. Què? Quan he anat a la ciutat avui, t'he comprat una cosa que potser et farà molt feliç. Ah, sí? Sí, veiam, veiam. Ah, no, esclar. Portava aquella armilla tan maca que em va fer la meva dona abans de morir. És a la butxaca, ara t'ho porto. Però què és? Què és? Tingues paciència. És aquí. Pare, un altre bitllet de loteria. Sí, però... però és aquest... És diferent, ja sí, sí que és diferent. Ximple de vell! Quants bitllets de loteria ha comprat a la seva vida? Molts, potser centenars. I quantes vegades ha guanyat? No, mai, però aquesta vegada... És el que viu sempre, aquesta vegada.
Sí, ja ho sé, però aquesta vegada és diferent, de veritat. M'ho diu el cor, perquè aquesta vegada és per tu i en Marek. Gràcies, pare. Mai no havia sentit res tan ridícul. Va ser l'última vegada que vaig veure viu el meu pare, perquè aquella mateixa nit, tranquil·lament, mentre dormia, ens va deixar. Els següents van ser molt durs. L'Elenca i jo ens vam continuar barallant. I sempre pel mateix, pels diners. És inútil, sempre passa el mateix. Venc el producte a la ciutat i tots els beneficis se me'n van amb pinsos i llavors per plantar i... En trauries un bon preu de la granja. La granja del meu pare? No. Però ni que ho fes, que en trauríem? Podríem anar a la ciutat, llogar una gran casa. I en mig any se'ns acabarien els diners. Mig any que viuríem amb luxe, sí. Seria millor que això. Sí, qui és? Marek, obre, obre. Yanko. Marek, amic meu. El teu amic ha begut. Jo he begut? Només he pres tres o quatre copes. Tres o quatre copes. Has anat a la ciutat, Yanko? Sí, he anat a la ciutat i tinc grans notícies per tu. Grans notícies per al meu amic. Quines notícies? Vull dir diners. Diners? Sí, diners. Munts i munts de diners. Per l'amor de Déu, home, què dius? Vull dir això. Però què és? Heu guanyat. Què hem guanyat? Sí, la loteria. Heu guanyat la loteria. La loteria? Sí, veus aquí? Hi ha una xifra. I també el nom del teu pare. I al costat, ho veus? El número 7707. 7707. És veritat, era aquell. Marek, vols dir el bitllet del teu sí, pare? Sí, Elenca, hi hem guanyat. Centenars, potser milers. Marek, ai, Marek, és meravellós. Demà al matí, a primera hora, aniré a la ciutat a cobrar-lo. Què passa? El bitllet. On és el bitllet? L'armilla. Quina armilla? La del meu pare. Sí, què li passa? L'armilla que li va fer la meva mare. Què li passa a l'armilla? La vam enterrar amb ell. I això què ens importa? El bitllet. Què? El bitllet de loteria era la butxaca. Marek, ara me n'he d'anar. Marek. Dius que el bitllet de loteria era la butxaca? Sí. Era no, Marek. És. El bitllet de loteria és a la butxaca. Què vols dir amb això? És clar com l'aigua, Marek. Però què dius? Marek, és l'única manera. Que Déu et perdoni. Tu deies que m'estimaves. Ara tens l'ocasió de demostrar-m'ho. Sisplau, Elenca, no m'ho plantegis així. Demostra-m'ho. I per això aquella nit, Sir Robert, em vaig convertir en un profanador de morts, en un lladre de tombes, en un ghoul.
Perdona'm, pare. El que no havia previst era que la cara del meu pare, amb els músculs tensos per un terrible rigor mortis, em miraria directament amb una fermesa horrible. Els llavis morts contrets en un somriure constant que partia l'ànima. De cop i volta em vaig adonar que no havia realitzat la meva terrible missió. El bitllet de loteria continuava a la butxaca del meu pare. L'has aconseguit. T'ha costat. Estàs bé, amor meu? Que et passa res? Espera't, que encendré una espelma. Déu misericordiós. Des d'aquella nit, Sir Robert, la meva cara es va quedar tal i com la veu ara, una rèplica de la del meu pare, amb els llavis contrets en un gest de burla perpètu. Mai no he pogut tornar a tancar la boca. Els músculs em van quedar immòbils com fixats pel rigor de la mort. És increïble. Però la seva capacitat de parlar no n'ha quedat afectada. Sí que em va quedar, Sir Robert. Molt i molt afectada. Durant molt de temps gairebé no vaig poder parlar. Només amb molt d'estudi i els millors professors d'dicció del món vaig aconseguir dominar l'art de fer servir els músculs passius del coll i del paladar. Vaig haver d'aprendre a parlar una altra vegada. Al llarg dels anys he arribat a trobar una explicació per a la meva estranya aflicció. Al principi, és clar, la meva ment supersticiosa de pagès va creure que el cel m'havia castigat d'aquesta manera per violar el descans del meu pare, o que alguna força diabòlica d'ultratomba havia allargat la mà per desfigurar-me. Però al cap del temps vaig començar a creure que va ser el terrible xoc el que em va deixar la cara en aquest estat, i el meu propi sentiment de culpa el que li va donar la mateixa forma que tenia la del meu pobre pare mort. Xoc i culpa, grans forces que no venen de Déu ni dels abismes infernals, sinó del meu propi cor, del cervell i de l'ànima. Però i la seva dona, l'Elenca?
Va morir de mort natural. Però vostè va cobrar el bitllet de loteria. Evidentment. I em vaig comprar el ressonant títol de baró. I el seu nom actual? Au, vinga, Sir Robert, vostè és un home de ciència. Vereu saber què vol dir el terme sardonicus. Sí, és el nom llatí del gest que pren la cara de les víctimes d'un espasme. Risus sardonicus. Rialla sardònica. Esclar. En la meva trista condició em vaig començar a prendre un gran interès per les arts mèdiques. I he llegit molt. En les meves lectures vaig trobar aquest terme llatí. Ho vaig trobar irònic i cruel alhora i em vaig fer dir sardonicus de nom. La meva història respon les seves preguntes? Respon moltes preguntes. Els sons estranys com d'algú que menjava. Només puc menjar estofats molt clars i farinetes, xuclant com un animal. És un espectacle tan repugnant que sempre menjo tot sol. I les sangoneres? Ho he provat tot. En la meva desesperació he permès que en Kroll provés un remei antic amb aquella noia. I els miralls? Si tingués una cara com la meva, Sir Robert, a casa seva no hi hauria miralls, tampoc. Sí, ja ho comprenc. I també comprèn per què l'he dut aquí? Esclar, perquè sap de les meves investigacions. I dels seus èxits, Sir Robert. Els èxits que li han valgut un títol nobiliari. Jo he visitat metges famosos de tot el món. En Keller a Berlín, en Morignac a París, en Buonagente a Milà. Tots són grans científics. Però cap no m'ha pogut ajudar. Cap. Vostè és la meva última esperança, Sir Robert. Li prego que m'ajudi a desfer-me d'aquesta maledicció, perquè pugui tornar a fer cara d'ésser humà, que pugui ocupar un lloc al costat dels meus semblants com un més d'ells i no com una cosa que provoca repulsió, terror i burles. Té raó d'haver-me fet venir, baró. No s'ha d'abandonar mai l'esperança. Puc començar el tractament aquesta tarda. Vinga, vinga, de pressa! Deixa'l aquí. Robert. Mot. Cobri'l, sisplau. Cobri'l, Robert. Si fracassa, jo patiré molt. Qualsevol muller de bota sentiria el mateix. No, no m'ha entès. Si no el cura, ell em castigarà. No s'atrevirà a pagar-li. Tant de bo s'acontentés en pagar-me pel seu enginy. Pot imaginar tortures molt més cruels. Això és monstruós. Li exigiré... No, no digui res. Potser trobaria formes més refinades de tortura. Però quina mena de... No, no digui res. L'espera, Robert. Ja és a punt? Sí, Sir Robert. Quedis aquí. Necessitaré que m'ajudi. Sí, senyor. Quina mena de tractament m'aplicarà? Aplicacions de calor repetides i massatges especials. Però això ja ho han provat i han fracassat. El massatge depèn de les dues mans que el fan. Ja he tingut èxit amb les meves tècniques i tinc molta confiança. Tingui'n vostè. En tinc. N'he de tenir. Ja podem començar. Tregui's la màxima. Tovallola. Trenta segons, Kroll. Ni un més ni un menys. Sí, senyor. De segons, Robert.
Què més hi pot fer? No res. No l'enganyaré. He fet tot el que he pogut i és inútil. Hi ha d'haver altres maneres. No, ho sento. Continuï el tractament. No solucionarem res. He treballat tot el dia i part de la nit, baró. Deixa'n sols, Kroll. Segur que hi ha altres tractaments. No n'hi ha cap de prou comprovat. Cap que jo m'atreveixi a fer servir sobre un ésser humà. Ah, o sigui que existeixen altres possibilitats. Encara es troben en una fase experimental. Doctor, li prego que faci servir tots els tractaments que conegui, per poc comprovats que estiguin. Són molt perillosos, baró. Perillosos? Estic disposat a arriscar-hi la vida. Però jo no estic disposat a arriscar la seva vida. Sir Robert, li pagaré 10.000 corones. No és qüestió de diners, baró. 20.000 corones, 30.000, tot el que vostè vulgui. No. Molt bé, doncs. Li hauré de demanar que vingui amb mi. On em porta, bro? Paciència, Sir Robert, paciència. Tot quedarà molt clar ben aviat. Aquest castell és molt antic, Sir Robert. Es va construir en una època fosca de terrible barbària. Això és la cambra de tortures del castell. No res, encara. Primer de tot li explicaré que sóc víctima d'una tragèdia domèstica. La meva dona no m'estima. Sempre ha estat una muller de nom i prou. Li faig fàstic, sap? Li fa fàstic la meva cara. No és tan sols això. Au, vinga, senyora. La meva vulgaritat, crueltat i arrogància és això el que es diu a vostè mateixa per disculpar-se, esclar. Però és a la meva cara que li tanca la porta, no als defectes del meu caràcter. Si arribo al límit de la meva paciència, Sir Robert, si no em cura, hauré de fer que la meva dona m'accepti amb mesures extremes. La torturarà? No en trauria res. Només vull retenir la meva dona en aquesta cadira mentre li practiquen una petita operació. Operació? Sí. Una operació que la farà més comprensiva amb la meva tragèdia. I per això m'he procurat els serveis d'un home que és un excel·lent cirurgià. Es refereix a mi? No, no. Algú amb uns talents molt diferents. De fet, ara mateix és darrere meu. En Kroll? Però si en Kroll no és metge. Jo faig tot el que convé, senyor. Quan el meu senyor em diu, Kroll, fes això, jo ho faig, sigui el que sigui. I si no recordo malament, Sir Robert m'ha dit que li semblava molt lloable. Quina operació li pensa fer? Una operació molt senzilla, de fet. Els músculs risoris, els que controlen l'acte de somriure. Unes quantes incisions amb un ganivet esmolat i la mort quedarà com hi ha. No! Aquesta cara preciosa s'assemblarà a la meva. I quan la seva pròpia bellesa es convertirà en horror, quan ella també serà un monstre bandejat dels humans, com em podrà tancar la porta? Kroll, comença. Perdoni que el digui a la roda, Sir Robert, però li asseguro que no pretenc trencar-li els ossos. Només he pensat que serà el millor lloc des d'on podrà veure bé l'operació. Evidentment, no he volgut començar fins que no hagués recuperat la consciència. Hauria estat una falta de consideració. No ho faci, Sardonicus. No ho faci, li prego. Ah, m'ho prega.
Jo també li he pregat a la meva habitació, se'n recorda? Li he pregat que provés el nou tractament amb mi i s'hi ha negat. Kroll, ja pots començar. Patró. Sí? Què? He fet moltíssimes coses per vostè. Crueltats de malson. Però la seva cara... Què li passa a la seva cara, Kroll? És tan bonica. N'està ben segur. Sí, n'estic ben segur. Kroll, no em diràs que no ho vols fer? Només volia dir... Perquè saps molt bé què els passa a la gent que no volen fer el que jo els mano. Ja saps què va passar l'única vegada que vas qüestionar la meva autoritat ja fa molts anys? O és que ja te n'has oblidat que abans tenies dos ulls? No. No me n'he oblidat. Doncs comença. Li destrossi la cara. No ho fas. No li destrossi la cara. Aturis, aturis, Kroll. Deixa anar la baronessa, Kroll. I després deixa anar el nostre convidat d'honor. Ha pres una decisió assenyada, Sir Robert. Robert. És cert que el pot curar? No ho sé. És un tractament perillós i poc comprovat. I hauré de fer que em portin medicines i equipament de països llunyans. Necessitaré certes medicines durant la meva estada a Gorslava. Thank you.
He demanat que no em destorbessin. Que fa cap progrés? Potser sí. He vist en Kroll amb un gos. Encara veurà molts més gossos abans no acabi, però... Doctor, què prepara? Una cura o un verí? De vegades totes dues són la mateixa cosa. Li aviso que si no ho aconsegueix... Miri, les seves amenaces ja no m'espanten, baró. Doncs li exigeixo una explicació. Molt bé. Aquesta planta tropical es diu Strychnos toxifera. L'explorador Magallanes va escriure sobre una substància que posaven els dards als salvatges de Sud-amèrica. Matava instantàniament. I feia caure animals enormes fulminats. El verí s'extreia d'aquesta planta. I d'això en diu un tractament? Hi ha moltes varietats de verí. N'hi ha que maten per la seva acció corrosiva. Però aquest... Aquest mata perquè provoca una relaxació total dels músculs. Especialment els músculs dels pulmons i del cor. I quan s'aturen, la vida s'atura. Però en els últims mesos m'he estat preguntant si aquest verí mortal, convenientment diluït, no podria relaxar benèficament els músculs tensos i rígids dels pacients paralitzats. Només és una teoria. I molt poc sòlida, per cert. Massa perillós per aplicar-ho a un ésser humà. Entesos. Em temo que tinc per davant un llarg període d'investigacions, baró. No voldria fracassar. Exactament, Sir Robert. Faci per tal de tenir èxit. Ha estat molt bonic, Mott. Vostè i la seva música són l'única bellesa que hi ha en aquest lloc. Mott, mai no li he preguntat per què... Per què m'hi vaig casar? Sí. No és una història gaire maca. El meu pare, com ja sap, va fer tots els passos per carta, sense conèixer el baró cara a cara. Van venir des d'Anglaterra per segellar el pacte. Però quan va conèixer aquest animal... I tant. Fins i tot el meu pare, que adorava els diners, va canviar d'idea quan va veure el baró. Però ell havia jugat molt i estava greument endeutat. Fins i tot havia fet mal ús d'uns fons que li havien confiat. El baró el va convèncer amb un regal i una amenaça. Sí, li agraden molt les amenaces. Es va oferir a pagar tots els deutes del meu pare. I també va amenaçar de fer públic el seu desfalc. I el seu pare la va obligar a aquesta unió... Tan repugnant. No, la decisió va ser meva. Ho vaig fer per salvar-lo. Oh, estimada. Oh, quin quadre tan encisador, Sir Robert. Què? En Kroll m'ha dit que avui un gos ha sobreviscut a la seva injecció. En Kroll és un informador fiable. Així l'extracte de la planta ja no és perillós. Sembla que no, però necessito uns quants dies més. Uns quants dies, per què, si el gos se n'ha sortit? Els homes no són gossos, baró. N'he d'estar segur. Jo tinc prou seguretat per tots dos. Doctor, insisteixo que comenci el tractament aquesta nit. Però és massa arriscat. M'hi nego. Senyora... Tingui. Però per què? És de la sala de dalt. Obri-la. Mai no ha permès que ningú l'obrís, tret de vostè. Avui estic disposat a fer una excepció. Endavant. Nosaltres la seguirem. Obri. Entri, no tingui cap por.
aquí hi ha algú. Ho noto. Aquí hi ha algú. No estic segura. Però per què es queda així dret? Qui és? Què li passa, baró? Qui hi ha allà dins amb ella? Pobra noia. Potser ha tingut un xoc de veure'l per primera vegada. És el que em recorda la meva avarícia i la meva mortalitat. La meva nèmesi, el meu dimoni, el meu pare arrencat de la seva tomba. Maleït sigues, Sardonicus, maleït per tota l'eternitat. Que no li queda decència ni un sentiment humà. Com sempre, Sir Robert parla amb una exactitud inflexible. La vida m'ha arrencat tota la decència i els sentiments humans del cor. Li toca a vostè de restaurar-los aquesta nit al seu laboratori. I si no vull obeir? La mort es quedarà tota la nit amb ell. Molt bé. Aquesta nit. Què és aquest instrument tan estrany? Un nou invent, que es diu agulla hipodèrmica. Els natius de Sud-amèrica feien servir aquest extracte per enverinar els seus darts. Es podria dir que aquest instrument és el meu dart. El torno a avisar, però aquest destil·lat no s'ha provat mai en cap ésser humà. El pot matar. Li demano per última vegada que no m'obligui a fer-lo servir. El que vol és espantar-me, doctor, i fer-me desconfiar. No, no, baró. Però en un sentit hipotètic, què m'impedeix d'injectar-li el verí sense diluir a la sang i matar-lo instantàniament? Tres coses. La primera, el seu estúpid codi d'honor de cavaller anglès. La segona, el sagrat jurament de la seva professió. La tercera és que sap que si jo moro, en Kroll té ordres d'infligir a vostè i a la meva dona una mort lenta i horripilant a la cambra de les tortures del soterrani. I jo accepto les seves condicions, baró. I ara vol venir amb mi? On anirem? Cap al passat, baró. Cap a la seva joventut. Mot, vostè no cal que entri. Ens porta un llum, Kroll? I ara, és tan amable de seure en aquesta cadira, baró? No entenc on vol anar a parar, doctor. Doncs jo li explicaré mentre en Kroll el lligarà a la cadira. Què? És pel seu propi bé. Pot tenir una reacció violenta. Kroll? Hi ha una curació de la carn i una curació de l'esperit. Vostè em va dir, baró, que va ser el xoc el que li va deixar la cara en aquest estat, se'n recorda? Sí. Doncs potser el xoc el curarà. Un xoc combinat amb la ciència mèdica. Això és un galimaties. Ciència mèdica. I xoc. Es creu que em pot provocar un xoc, això? Ja fa molts anys que el tinc a casa meva. Ja ho veurem. Ara el deixarem aquí sol. Som com en aquella tomba fa tants anys. Quant de temps? Tant com sigui necessari. Kroll?
així no! A les mosques no! A les mosques no! Deixi-ho sortir! Deixi-ho sortir! Vol fer malbé tot el meu esforç. Però és que està patint! L'agulla, en veritat, l'està matant! No va sortir! És mort! És mort! Senyor! Prova. No, baró. No provi de parlar. Té els músculs de la cara tan relaxats que no pot ni moure els llavis. Si ho intenta, ara destruirà tota la nostra obra. Aquest estat li passarà d'aquí a pocs minuts. Deslligui'l. Amb aquest document i pel poder que se'm va concedir com a baró i senyor d'aquesta terra, anul·lo irrevocablement i per sempre el meu matrimoni amb una dona que no ha estat una muller per mi i que ara ja no necessito ni més útil. Sardonicus. Ha complert la seva paraula, doctor. Digui el seu preu perquè li dec molt. No, baró, vostè no em deu res. Aneu-vos-en. Ha tingut sort, senyor. El tren surt encara, no d'aquí una hora. Gràcies. Sir Robert. Esperava no veure'l més, Kroll. Ha de tornar, Sir Robert. El necessita. Impossible. Perdríem el tren. Però és que no ho entén. Ara no pot obrir la boca. Ximpleries. És veritat. No pot parlar, ni menjar, ni beure. Jo, amb les dues mans, li he volgut obrir les barres, però no he pogut. Es morirà de fam. Serà una mort horrible. No es morirà, Kroll. Només cal que li digui que pot obrir la boca quan vulgui. Però vostè l'ha curat. Jo no l'he curat. El líquid que li he injectat a la cara era aigua destil·lada. Aigua? Però
i la planta tropical, i tots els experiments, i els gossos. Una comèdia molt elaborada i prou. Els gossos no van morir, només estaven drogats. Havia de fer creure el baró que estava preparant un nou medicament molt eficaç. Però encara no ho entenc. Torni amb ell, Crow. Recordi-li què em va dir una vegada. Que la seva aflicció no venia ni de Déu ni dels abismes infernals, sinó del seu propi cor, del cervell i de l'ànima. La curació li ha vingut de dins, també. Però li cal... Només li cal saber que ha estat ell mateix qui s'ha curat. Sense això està perdut. Sí, sí. Oh, ja ho entenc. Doncs vagi de seguida a dir-li. Sí. És cert, Robert, que la medicació només era aigua? Exactament. Mira, sabia que si les millors tècniques de massatge dels metges més eminents del món havien fracassat, és que calia treballar no l'estat físic del baró, sinó el seu estat mental. O sigui que la planta sud-americana no és verinosa. Oh, i tant, molt verinosa. Massa verinosa per aplicar-la. Un dia, potser, la seva força es podrà controlar en benefici de la humanitat, però aquest dia no ha arribat. I per això no he fet servir l'extracte de la planta. Només aigua? Només aigua. I els seus pensaments. Senyor, em sap molt de greu. Ja no els he trobat. El tren ja havia sortit.